Per a nosaltres el tema del cloud és un servei prioritari i considerem que els serveis prioritaris no han de pagar les conseqüències de la crisi. Caldria haver fet primer un estudi molt detallat de tots els serveis municipals i a partir del resultat d'aquest estudi decidir quins són els serveis on hi ha que retallar i quins no. Nosaltres no compartim les mesures previstes en el pla d'ajust, no anem a parlar del pla d'ajust, però això és una conseqüència del pla d'ajust. Per tant, en aquest punt concret, en el tema de les taxes d'assistència al centre, el cloud, no tenim en compte. Perquè nosaltres, particularment, sí que estem a favor d'afavorir un plantejament de progressivitat en el que siga l'oferiment de serveis i el programa que hagin de fer als usuaris. En algunes taxes d'aquest Ajuntament n'hi ha bonificacions. Per tant, en aquest cas, perfectament podria haver bonificacions. No hasta el punt de carregar els 77.000 euros entre els usuaris, perquè aleshores això seria més car que un balneari en Marbella. Per tant, hi ha serveis que han de ser deficitaris quan siguin prioritaris. Estic superconvençut que aquest servei hauria de ser pagat bàsicament per la Generalitat. No solament pagat, sinó aportar aquests diners i que estigueren sempre. I aquest servei i tots els serveis que la Generalitat ens corresponen i que no ens paga en temps i forma. Només puja 2 euros. Sí, 2 euros és el 7%. El 7% no sé si és molt o és poc, perquè sí que sé que és molt més del que puja el cost de la vida, molt més del que pugen els sous de les famílies treballadores, possiblement molt menys del que pugen els beneficis de les grans empreses, però per als usuaris és un 7%. Que són 2 euros, sí, però mirem en aquests termes, en percentatge, un 2%. Vostè pensa el que li han pujat a vostè el seu salari en els últims anys i compare.